S'han posat un cartell des de la Jonquera fins a l'àrea que senyalitzen que aquí hi ha un punt assistencial per donar benvinguda o per conèixer una mica el flux d'entrada de les persones que arribaven d'Ucraïna. Aquesta gent que ve en cotxe, que ha fet molts quilòmetres de 2 dies o 3, quan veu un punt de referència de Creu Roja, els hi fa una mica més fàcil arribar als seus destins, que a vegades no en tenen. Para seguir los 400 kilómetros que te quedan, ¿qué os podemos ayudar aquí ahora nosotros? Troben un escalf, un no esteu sols, endavant, els podem atendre, podem derivar-los, donar-los menjar, beure, productes d'higiene i la mainada també ho agraeixen molt perquè tenim un punt per jugar un rato amb ells. Sento que faig alguna cosa per ajudar els altres. Jo els hi puc donar carinyo, si puc, un somriure, que estem aquí.